La visió que tenim és que totes les empreses necessiten una intranet, però sí per als costos que té implantar-la o sí per la dificultat d'ús, la realitat és que no s'acaba d'extendre. La visió que tenim des de Syncro és de desenvolupar un software as a service basat en cloud que el que fa és permetre que les empreses, equips de treball, disposin d'una intranet però que es basa en estàndards que ja coneixen i que són habituals en el 2.0. És a dir, que per fer servir una intranet habitual, tradicional, necessites un entrenament, una formació. En canvi, a casa teva pots fer servir eines com el Twitter, el Dropbox, Facebook. És per això que la visió que tenim des de Syncro és crear una mena d'intranet que s'assembli més al Facebook que a la intranet tradicional. La innovació més transcendental de Syncro és que estem canviant la forma de treballar de les empreses. Estem millorant la forma en la que els empleats es comuniquen, en què es comunica la direcció general amb les seves persones, com ens comuniquem amb els nostres proveïdors i amb els nostres clients. Estem canviant tot el paradigma de comunicació tradicional que havia existit fins a aquest moment, basat en intranets i basat en el correu electrònic. A nivell tecnològic, Syncro ofereix el que altres productes o serveis no són capaços d'oferir i és bàsicament el tema de la integració. Ens podem integrar amb serveis interns de les pròpies empreses, és a dir, els nostres clients, o bé amb sistemes externs que estiguin basats en el núvol. El fet de disposar d'un sistema molt obert i molt integrable fa que puguem assegurar tot el flux d'informació dins de la companyia sense sortir del propi Syncro. En menys de 5 anys, totes les empreses tenen una xarxa social corporativa. I Syncro, en pocs mesos de vida, ja està formant part d'aquesta realitat amb més de 100.000 usuaris distribuïts en 5 països.